Ens trobem davant de la famosa Via Augusta, que també pren el nom del Camí Herculi o Camí de Sant Vicent Màrtir. És coneguda entre nosaltres i de manera popular com el Camí dels Romans. És la calçada més llarga de la Hispània romana, creuant tota la península per la costa mediterrània, amb una longitud aproximada de 1.500 quilòmetres. No cal dir que va ser durant segles un eix vertebrador de la península ibèrica, gràcies a la seva longitud. El pas de la cultura romana del País Valencià pot observar-se en el seu recorregut, a través de les restes de la pròpia calçada, que en alguns casos manté la seva senyalització amb els miliaris. Concretament, al recorregut que travessa les nostres comarques s'han trobat un gran nombre de miliaris que ens han ajudat a conèixer les diferents postes que s'establien al llarg del camí. Ben prop d'ací tindríem algunes prou grans, com l'Íldum. També, a més de 5 quilòmetres, trobem l'element més important de la Via Augusta, al País Valencià, que és l'Arc Romà de Cabanes. És ací on s'han descobert els trets de la via, arran de l'excavació d'un tram per a l'estudi del procés de construcció.